Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Bon dia, què tal? Benvinguts a Safareig, el podcast, el nostre nou podcast, el podcast del Dani i la Maria. Sí. Poc es parla. Maria, jo estic flipant, estic nerviós inclús. Jo també, una mica. Primer capítol. Què és això? Safareig el podcast? Però què hem fet? Què és això, Maria? Explica'ns una mica què és Safareig el podcast. Doncs teníem la necessitat d'apropar els joves al món de la cultura, que Sí. a vegades és super inaccessible si no estàs posat en el meollo, i simplement això, amb convidats que ens expliquin la seva experiència i fer-ho arribar. Pels que ens estigueu veient a YouTube, ja sabeu que us podeu subscriure per aquí sota. Un like sempre s'agraeix. Necessitem aquest like, Maria, de la gent. El necessitem. Necessitem el recolzament. I si esteu a Spotify, A Spotify? 5 estrelles, Molt bé, sisplau. Maria. Increïble, increïble. 5 estrelletes a Spotify. Això ens ajudarà moltíssim. Tindrem 10 capítols. Tindrem 5 capítols al juliol. Aquest és el primer capítol. Probablement l'esteu veient el 3 de juliol. Cada dilluns a les 7 de la tarda. Nou capítol. 5 al juliol i 5 a l'agost. L'últim serà la primera setmana de setembre. Després de la ressaca de Festa Major, podcast. Podcast. Aquí el tindreu. Molt bé. Doncs, què tal? Com t'has aixecat avui? Estàs bé? Avui bé, el temps regulint. Una però mica regulint, molt no? bé, sí. Molt bé. Em fa molta il·lusió el convidat que tenim avui. Uf, és que jo estic nerviós, El convidat que tenim avui... Bueno, no sé què en pensareu, jo crec que és el millor convidat que podríem tenir per començar el podcast. No és per fer-li la pilota... Hem de dir Què hem de dir? Hem de dir que és el que ha posat més ímpetu. I interès, també. Mails boníssims. Increïble. Jo he Sí, flipat. s'ha de dir, Jo he s'ha flipat. de dir. Molt bé. Bueno, doncs, si vols, presentem el convidat. Vinga. Tu mateixa? Vinga. Amb nosaltres tenim Héctor Mas. Héctor Mas. Hola, què tal? Hello. Però jo he de dir que igual us heu flipat i ara la gent esperava aquí, jo que sé, la Rosalia o No, alguna no, cosa no, així, no, estic increïble. jo aquí. Bueno, hem de dir És que bueno, tots els nostres convidats són andorrans o viuen a Andorra. Exacte. Es mouen a l'àmbit cultural d'Andorra, llavors no esperem rebre la Rosalia, perquè a no ser que vingui a viure aquí i faci Home, igual la convidem. una cançó d'Andorra. Igual, Ojo Rosalia, no? Ojo Rosalia. Pot ser. Benvingut. Bueno, moltes gràcies per pensar en mi, per convidar-me i sobretot moltes gràcies per fer aquest podcast, que penso que és una molt bona iniciativa, així que molta sort, molta sort. Moltes gràcies. Merci. No sé què n'has pensat d'aquest decorat. És una mica cutre. Jo tenia por. Jo dic, quan arribi aquest senyor, veuràs que això no li agradarà, marxarà corrents, dirà, això què és? Bueno, de fet, no sabia ni que hi hauria decorat, perquè vaig pensar... Pensaves si que era al final tot és teu. un podcast, dic, igual és només... Però sí que és veritat que avui en dia, no? I com més amb la part que em toca, l'audiovisual, està molt bé que hi sigui present. Al final sempre és més fàcil arribar al públic, jo penso. Clar. Jo penso que està pues genial, no? És supercòmode, superagust, és superíntim, així que fantàstic, us ho esteu currant moltíssim. Moltes gràcies. Bueno, és la nostra intenció. No sé si ho aconseguirem, però és la nostra intenció. Bueno, si vols començar tu una mica Voy. presentant, per qui no coneixi l'Héctor Mas, que jo crec que serà poca gent, però bueno. Bueno, hem de saber que l'Héctor Mas és una persona plurifacètica. Sí. Llavors, nosaltres hem investigat una mica, però ens agradaria que et presentessis perquè, clar, jo t'he buscat i entre una de les coses que més m'ha fascinat és que jo vaig posar al cercador de Google Héctor Mas, primer link, pàgina web. Dic, aquest home sap. Aquest home s'ho ha És el currat. primer que ens sortia. Héctor Mas, la seva pròpia pàgina web. Això és raro, perquè normalment sempre surten articles, tal, però el primer link, la teva pàgina web, això... Com ho has fet? Això van ser moltes hores a la pandèmia. Durant el confinament vaig dir, vaig a fer-me una web, perquè saps què passa? Que tinc tants projectes i he anat fent tantes coses al llarg dels anys que sempre penso, hosti, quan em demanen, bueno, i què has fet? Tal? No ho tens en un lloc, no? Al final, quan acumules moltes coses i tan diverses, primer va ser tota una feina de pensar-ho tot, com ordeno, què és el que tinc, quines categories faig, i dic, bueno, ordeno que sigui molt visual i vaig aprofitar i em vaig fer la pàgina web i suposo que vaig fer molt bé això del SEO, tampoc soc cap expert, també ho he de dir, I sí, surt la meva pàgina web al principi, això està Una bé. mica com una carta de presentació, no? Sí, exacte, és com el teu portfoli, no? Allà és on vas presentant tot el que has fet. I parlant amb això que tens molts projectes de diferents branques, tu com et definiries? Perquè tens la branca de productor, no? O de gestió de projectes i també has dirigit. Com et definiries? Mira, això va ser una de les batalles mentals que vaig tenir jo quan vaig pensar a la web de dir, bueno, com em categoritzo, no? Perquè tampoc em vull dir que sigui únicament realitzador, a mi m'agrada més la part cultural, però també m'agrada la part de la gestió cultural, no? Al final
una mica cap aquí. Llavors vaig dir, bueno, gestor i productor cultural. Al final jo m'agrada, perquè realitzador sí que he fet de realitzador, sí que realitzo coses, he fet algun documental o he fet gravacions, però tampoc és el que més m'agrada. Aleshores vaig dir, no li donaré tanta importància en això, sinó que de moment em focalitzo en allò que m'agrada, que d'aquí 5 anys igual és una altra cosa, jo què sé, però això va ser... Aquest món també té una mica això, no? Que és com que sempre vas tocant una mica d'aquí, una mica d'allà, depenent del projecte, i això sí que és I veritat. que canvia. Canvia Potser quan eres més jove, no sé si t'ha passat, però quan eres més jove t'agradaven certes coses, potser estar al capdavant d'un projecte era més sucós per tu, i potser que arriba un moment dins de la teva carrera que també t'agrada explorar diferents coses o t'agrada més una certa posició que una altra, perquè és veritat que en el teu camp les posicions dins d'un projecte estan molt marcades, no? Si al final tu quan comences no coneixes prou, jo crec, el món en el que et fiques, no? Ja sigui el teatre o els audiovisuals. Per exemple, jo vaig anar a estudiar teatre i volia ser actor, i he fet actor durant temps o per hobby. Aleshores després vaig dir, després m'agrada el cinema, i quan passes al cinema penses, bueno, el cinema és ser director de cinema. No, un cop estàs allà te n'adones que hi ha 1.000 branques, hi ha 1.000 feines diferents, hi ha 1.000 càrrecs, i aleshores a partir d'allà tu vas tocant, vas veient què és el que t'agrada, què és el que se't dona millor, què és el que potser et dona més de viure, i a partir d'aquí una mica vas definint el teu camí. Almenys aquesta és la meva experiència. Jo sé que hi ha gent que ho té molt clar des de l'inici, i a por totes en aquesta línia. Uns afortunats. Uns afortunats, sí. La veritat és que no ha sigut el meu cas i jo he anat tocant moltíssimes branques, però alhora penses, haver fet una mica d'elèctrica en rodatges, haver fet una mica d'aquí, et va donant molts coneixements que després tu pots agrupar-ho tot en el que, depenent del projecte, doncs et serveixen unes coses o unes altres. Home, jo entenc que si per exemple un dia dirigeixes qualsevol projecte i ja has sigut elèctric o ja has tingut un altre càrrec, ja saps també una mica com poder dirigir, com la persona que està en aquell càrrec, com... I sobretot que jo penso que és una cosa superimportant, és com tractes aquella persona. Sí, és veritat. Perquè moltes vegades, quan, jo què sé, doncs comences ja fent, jo què sé, un màster o un grau en direcció, mai t'has posat en el paper de ser dirigit. Clar. I penso que està superinteressant i és molt guai poder estar en l'altra cara de la moneda. Sí, jo penso que és fonamental, perquè és molt difícil dirigir un actor si tu no t'has posat mai en el lloc de l'actor. Per exemple, o fer d'elèctric, parlar el mateix llenguatge que parla ell, no? Poder dir tècnicament què és el que fa falta o què és el que vols. Jo penso que això t'ho dona l'experiència i haver estat en rodatges, haver estat en diferents àmbits. Sí, a mi això, la veritat és que m'ha servit molt, i això és xulo, i amb el temps dius, quina sort que he tingut de poder estar tocant tots aquests pals i estar en projectes tan diversos, no? Canvia una mica i parlem de la teva... Jo sé el que vols parlar. Jo t'estic veient ja la cara. Vinga, dale, no? dale. Sí, segura? Sí. Bueno, nosaltres sabem que tens un festival molt important aquí a Andorra, el Festival Ull No, Festival Audiovisual Ull No. Quin és el teu càrrec dins aquest festival? El vas crear tu? Va ser idea teva? Us ho explico molt resumidament. El meu càrrec és, jo faig de director. Director vol dir que dirigeixes una mica, coordines tot el cotarro i bàsicament també és sobretot programador. Aquest any vam fer 10 anys, va ser la 10ª edició, però ja havíem fet 4 anys de mostra abans. La diferència és que en una mostra no hi ha concurs, quan el vam convertir en festival es va fer... Era concurs. Aleshores, jo no hi soc des del principi, jo vaig entrar el segon any que es va fer la mostra. Això és un projecte que neix en el departament el Servei de Joventut del Comú d'Andorra la Vella, que consistia en reunir joves que estan estudiant cinema o que li agraden els audiovisuals o que ja han acabat d'estudiar o el que sigui, els reunim tots un dia, ens trobem, projectem els treballs que hem fet i era un dia de trobada de gent que ens dedicàvem a l'audiovisual. Això ho vam mantenir durant 4 anys i va arribar un moment que vam dir, bueno, estem una mica cansats, què fem? Ho parem o li donem una volta? I jo em vaig presentar allà amb unes bases que vaig copiar d'un altre concurs i vaig dir, fem un concurs, fem-ho més gran, obrim fronteres, fem-ho més gran. Bueno, la resposta va ser positiva i així vam arrencar la primera edició i a partir d'aquí, doncs, bueno, després ens vam convertir en associació, etc. Vas professionalitzant tot i fins ara. Pues així ha sigut una mica com va anar això. Associació, què vol dir? Convertir en associació? Que tens uns estatuts, que tens un reglament... Que si tu vols demanar, depenent de quina subvenció, no? Per la gent que comença, tu pots demanar-la a títol individual, però sí que hi ha un moment que depèn de a quina institució vas a demanar la subvenció, legalment has de ser alguna cosa. I el més
fàcil o econòmic o el més lògic en aquell moment era convertir-nos en una associació. Per això ens vam fer associació, que al final també et dona més empaque i et dona més... Ets més creïble, no? Sí, també. exacte, i també pues, el que deies tu, tens uns estatuts que regulen què es pot fer, què no es pot fer, hi ha una junta, etc i això, si mai feu algun projecte, doncs acabareu passant per aquí, sí. Jo a aquest festival, bueno, li tinc molt carinyo, personalment, T'ho perquè agraeixo, jo intento t'ho anar agraeixo. sempre cada any i a mi em sembla que cada any us supereu, és increïble. Jo vull dir que la Samantha Hudson... Bueno, és que això ho volia tocar. Jo això ho volia tocar. Què és això? Vull dir, com aconseguiu que vingui aquí a Andorra Samantha Hudson? Això és una mica... Bueno, tirar de contactes, perquè al final Samantha Hudson jo havia estat treballant, col·laborant, i havien col·laborat amb nosaltres uns companys de Barcelona, que és un festival que es diu Serializados, especialitzat en sèries, i ells la van tenir de convidada perquè no sé en quin projecte participava, i els hi vaig demanar el contacte, com l'havien aconseguit, vaig parlar amb la representant i els hi va semblar molt interessant la idea de venir a Andorra, poder fer una xerrada, perquè ja ho havia fet abans, no? La Samantha té un discurs superinteressant, ella sempre porta molts anys com a activista del col·lectiu LGTBI i els hi va semblar molt interessant i així ho vam tancar, ho vam negociar i vam aconseguir que vingués aquí a Andorra, que jo penso que és era necessari fer una mica de sacseig, no? Una sacsejada. Sí que és veritat que em van proposar, la mateixa representant em va proposar, ai, però tiene un show, porque ella canta, dic, no? Ya lo sé que canta, pero tiene un show muy chulo y no es muy complicado a nivel de rider y tal, y vaig dir, ja, Gemma, pero es que en Andorra tenemos un copríncipe episcopal. Clar, I com porti a la Samantha Hudson a cantar a Andorra, igual em posen a la duana i em diuen, ale, xato, ja pots marxar d'aquí. Vaig dir, de moment la portem a parlar, que almenys ja és prou sacsejada, i va ser una experiència molt xula i molt interessant, sí, molt contents. I a nivell de crida de gent, jo crec que va ser també va venir molta gent jove, no? Va ser una crida molt... Va ser molt maco, perquè va venir molta gent en què jo crec que els hi vam donar un espai en què podien ser ells mateixos, i això jo penso que aquí a Andorra no es dona sovint, no? I una mica eren els objectius. La mateixa Samantha, me'n recordo quan estàvem dinant després, que em deia, qué monos todos los maricones que me han venido ahí con sus camisetas cortas y con sus pantalones. Dic, bueno, porque dic, aquí pues igual no tienen dónde poder ir así, no? Xavals molt joves, i llavors que poguessin anar així. Clar, al col·le no aniran així, tampoc tenen els seus locals, jo penso, no? I els hi dones aquest espai i bueno, és d'agrair, la gent ho va gaudir molt, sí. Pues super enhorabona, la veritat. Bueno, merci, al final ho fem perquè la gent ho disfruti, jo penso que aquest any vam fer un upgrade, no? Amb aquestes propostes, i tant de bo puguem seguir en el futur portant convidades com la Samantha. Tant de bo, sí. Llavors, més a nivell laboral, l'Ull Nu, quant de temps hi destines a l'any? Jo a l'Ull Nu hi destino feina, no amb el mateix volum de feina, durant tot l'any, perquè sí que fora del marc del festival sí que intentem fer activitats durant l'any, al gener fem les nits de videomapping juntament amb l'Ambaixada de França, o ara a l'estiu fem alguna col·laboració amb FEDA, fem una projecció d'una pel·li infantil al llac d'Engolasters, vull dir que intentem fer activitats. Si m'estàs parlant de salari és una altra cosa. De salari a mi, feina que jo m'he de dedicar 100% a l'Ull Nu, 6-7 mesos l'any. Al final comencem a preparar-ho al desembre, gener obrim convocatòria i el festival és al maig, juny, juliol i agost, i a l'agost no treballa ningú, per tant al setembre encara estàs tancant el pressupost de l'any anterior, perquè com que vas a subvencions ja saps justificar subvencions, recull de premsa, etc, la memòria, al final vulguis o no, és com un xicle que sembla que se't quedi enganxat a la sabata i no te'l treus de sobre encara que vulguis. Jo no pensava que fos tant temps, Jo no m'imaginava... Vull dir, clar, al final veus el resultat i dius aquí... És el que té organitzar un esdeveniment que són 3-4 dies, no? Molta gent m'ha dit, pues des de fora no sembla tanta feina. Totalment. Fes-lo tu, ja veuràs si no és tanta feina. Perquè ens agradaria saber també, relacionat amb això, si tens una rutina de feina, perquè entenc que tu treballes per tu, vale? Ets el teu propi jefe, llavors la teva rutina... Quina és? Hi ha rutina, no? Segons la demanda? Com ho fas? És difícil. Quan ets autònom t'has de fer el teu propi horari, t'has d'organitzar molt bé. Ets autònom. Sí, jo sóc autònom, llavors depèn del projecte, tens més temps, tens menys temps, però jo sí que intento, almenys aquest últim any, he intentat portar una rutina. Jo m'aixeco a les 5 del matí cada dia. Perdó? Sí. A les 5 del matí? Aquest no podria. No, perdona. M'aixeco a les 5...
Cada dia? De 5, sí, I bueno, cada dia, els dies que puc. Aquest cap de setmana he estat al sonar, no em puc aixecar a les 5, a les 5 me'n vaig a dormir. No? He de canviar l'horari, però sí, m'aixeco a les 5, medito, em poso a llegir, són unes hores al matí que no et molesta ningú, no reps cap mail, no reps cap WhatsApp, són hores de qualitat per tu, perquè si no, al final també, quan ets autònom, podries estar fent feina infinitament, no? No s'acaba mai. Llavors has de trobar el teu espai per tu, que penso que és important, i a partir d'aquí, bueno, després vas al gimnàs o després intentes anar a la muntanya, ara que si arriba el bon temps intentes anar a la muntanya, i aleshores a les 9 del matí és com que comença la jornada laboral. Després ja tens reunions, has de moure d'aquí, clar, jo no tinc un despatx, treballo a casa, llavors normalment si tinc reunions ja m'he de desplaçar, el que sigui, i pues, bueno, al vespre també és quan ja s'acaba el dia, pues, intentes anar a prendre alguna cosa, trobar-te amb amics o el que sigui per sortir una mica també de la... Arribes amb forces al vespre, aixecant a les 5 del matí? Sí. Fas migdiada? És home de migdiada? No, gens. No, em sento fatal a migdiada. Quan faig migdiades me'n desperto així més atontat. No? La veritat Això és veritat, que sí. Depèn, això va a caràcter. Hi ha gent... Jo tenia un amic que anava amb mi a la uni que feia 3/4 d'hora de migdiada, però de posar-se el pijama com si se n'anés a dormir. No, fotia a dormir. És un altre nivell aquest, Diu, me'n vaig, no em molesteu. I estava 3/4 d'hora i s'aixecava i el tio com un Pepe. Diu, depèn de cadascú. Però sí, has de ser una mica disciplinat quan ets autònom perquè és molt fàcil distreure't. Jo tinc 2 gates, estic a casa. Ai, les gates. I te'n va... És molt fàcil distreure's. Sempre has treballat per tu? Sí. Sempre? Bueno, sempre. He tingut feines puntualment, he tingut feines de 6 mesos aquí, 3 mesos allà, alguna substitució a l'escola, vull dir que són feines que llavors sí que tens un horari i quan ja portes 6 mesos, jo que no estic acostumat a tenir un horari fixe en un lloc, has d'entrar una hora, se'm fa complicat, sí. La gent que treballa 8 hores en una oficina durant 20 anys, penso... jo crec que això no estic fet per això, Clar, jo no ho sé, Jo ara mateix no sabria què dir-te què prefereixo, però a vegades quan em trobo en situacions on dic ostres, és que he de fer una feina però em costa molt. Si no tens un horari marcat... Clar, a vegades penso, hòstia, que fàcil seria obrir les 8 del matí, tancar a les 5 de la tarda i au, bon venir barca nova. Especialment no endur-te feina a casa. Això, a vegades sí que ho admiro, però aquí t'has de posar tu els límits, perquè jo és veritat que m'he vist de cop enviant mails a les 12 de la nit i dic, a veure, Héctor, un moment, aquest mail el pots enviar demà al matí perquè no el veuran ara, o el pots programar, ara els pots programar, però quan alguna cosa et motiva molt, tens ganes de fer-ho, no? Llavors normalment estàs allà. I si hi ha alguna feina que no et ve tant de gust, jo intento fer-ho el primer. Perquè així ja m'ho trec de sobre. Allò que em fa més mandra ho intentes fer el primer i llavors després ja et vas deixant espai per tu. Jo li dic treure's pedres de la sabata, no? Perquè al final vas deixant allà i tinc aquell mail per contestar, tinc aquella cosa i no ho vas fent i dius, bueno, va, un dia dediques a netejar tot això que està allà pendent que dius, bueno, deixa de postergar-ho i posa't a fer això que et fa tanta mandra, així ja està fet i tu treus de sobre. Clar, és tu mateix també, jo crec que una mica que has de treure això i dir, vinga, em ficaré, perquè clar, si no tens un horari, a vegades el que dius és complicat. Però jo no sé si tu tens aquestes habilitats, però a mi ningú me n'ha ensenyat d'això. És a dir, a l'escola o tota la teva escolarització, tot t'ha vingut superfet. Això és veritat. No? Vull dir, tu tenies el teu horari, tenies català, francès, el que sigui, a la uni també. Jo almenys treballava sempre a la uni, en un taller. Llavors, ostres, a mi ha sigut com de les primeres vegades que tinc una setmana, 2 setmanes, un mes per entregar una cosa i és com, bueno, ara què? Com m'hi fico? Ara que representa que hauria de fer. I a més, també, tant a nivell de trobar espai per tu, com a nivell de gestionar-te la feina i arribar a la deadline que toque, també trobar el teu espai per anar amb els amics, també que de quedar s'ha de refrescar, perquè si estàs 24 hores pensant en allò, al final et mires la idea i dius... bodorrio d'esto. Però això t'ho dona experiència, al final vas veient que és el que a tu més et convé, hi ha gent que treballa molt millor de nit, hi ha gent que treballa millor, no ho sé, depèn, hi ha gent que té molt clar que els caps de setmana no treballa, encara que treballi pel seu compte. Treballes els caps de setmana? Jo, si hi ha picos de feina important, sí, no em queda més remei. A vegades que quan passa això, no, si demà és festiu,
Demà és festiu. Serà per tu, perquè jo el dels festius sí que és una cosa que... Tens vacances marcades? És a dir, et marques unes vacances exactes a l'any o és com vaya? No, com vaya. M'agradaria marxar aquest estiu, per exemple, 2 setmanes, però o m'obligo o no marxaré, perquè ja ho vaig retrasant, ja ho miraré, ara surt aquí una cosa, ara surt allà una altra, i t'has d'obligar. Un consell per un jove que comença, què? Sí, això estaria molt bé, no? Per la gent que es vol iniciar, per exemple, amb el món audiovisual a Andorra, que vol començar a fer els seus propis projectes, que vol començar a fer coses, què li recomanaries a aquesta persona, a aquest jove? Es llenci a la piscina. Vull dir, al final jo crec que tant si encertes com si no, que això és molt relatiu també, tant si les coses surten com tu vols o com no, sempre hi ha un aprenentatge al darrere, no? I qualsevol aprenentatge és un pas endavant, és un creixement, no? Jo crec que no t'has de frustrar ni t'has de fustigar perquè no hagis pogut aixecar el teu primer curt o no hagis aconseguit els diners que volies o no t'hagis sortit tan bé com tu esperaves el resultat. Bueno, segur que alguna cosa t'has endut, el que segur que no sortirà o no avançarà si et quedes a casa, per tant... Això és veritat. I no tenir por, jo penso que a mi una cosa que sempre m'ha servit molt és demanar ajuda a gent que en sap més que tu. Vull dir, no et faci por anar a demanar consell, anar a demanar material, anar a demanar que et vinguin a fer d'actor o d'actriu, anar a demanar, perquè a vegades som molt orgullosos i ens pensem que el nostre projecte, tot i ser el primer, serà brutal i em menjaré el món i tal. Bueno, tothom necessita un rodatge i tothom necessita una experiència i ja hi ha gent que ha passat pel mateix camí que tu. Per tant, no et faci por posar-li morro i provar-ho, intentar-ho, però sobretot no et quedis a casa i no et quedis mirant el mòbil, niño. O sigui, pavila, no, mira què és el que fas, estigues al dia, coneix, jo crec que t'has d'empapar. Si vols començar en un lloc concret, sigui Andorra, sigui on sigui, has de saber qui està treballant allà, has de saber què s'està fent, has de saber qui ha anat abans que tu. Jo penso que això és molt important. Creus que Andorra dona el suport suficient i les ajudes suficients per a aquesta gent? No, vale. Ni de conya. Però és que no les dona en general perquè el Ministeri de Cultura és el ministeri amb menys diners de tots. Aleshores, la cultura és com un gra al cul que la tenen allà enxufada amb esports i amb joventut, ara l'han juntat. Que sembla que et donin un copet a l'esquena quan et toca i et diuen sort, carinyo. No, sí que s'ajuda amb suport econòmic, a vegades tampoc no dic que no ho entenguin, a vegades potser no es pot, però no tota l'ajuda a vegades passa per donar més diners, perquè tu et poden donar més diners, però si no ho saps gestionar, de què et serveixen més diners? A vegades vindria millor altres tipus d'ajuda, com que t'assessorin, t'acompanyin, un mentor, jo que sé, una formació, no ho sé, hi ha moltes possibilitats, però està clar que el pressupost és tan minso que no es poden fer totes aquestes coses. Llavors jo penso que s'ajuda. Jo crec que es té l'ull posat en els joves, però que se'ls ajuda realment no el suficient. No el suficient. No, jo crec que tenim... I al final, afortunadament, sí que hi ha iniciatives privades moltes vegades que tiren endavant projectes. Jo no dic que no hi hagi gent que sí que faci coses, no? Com jo que sé, des de la Fundació, des de l'escena nacional, es fa la Jocant o la Jodansa. Dones espai a que els joves vagin acompanyats, tinguin uns tutors, tinguin gent amb experiència. D'aquí ha sortit molta gent, d'aquí pot sortir molta més gent, però jo penso que es podria fer més realment. I jo penso que desaprofitem una eina que tenim que és supervaluosa i és que aquí ens coneixem o estàs a l'abast de molta gent i molta gent amb uns càrrecs superimportants que als països veïns, França, Espanya, és bastant més inaccessible. Llavors penso que tant de la part del jove desaprofitem moltes vegades el que podem arribar a conèixer de a dalt i moltes vegades penso que un contacte des de dalt a la realitat dels joves o dels que comencem, és igual que no sigui jove, penso que estaria superguai perquè les necessitats a vegades no es veuen igual des de les dues. A vegades és desconeixement, perquè és el que dius tu, el mateix jove demana una reunió amb la ministra, te la trobes, si vas a un esdeveniment te la trobaràs, t'has de moure, és fàcil, no? Et pots trobar amb el cap de govern pel carrer, jo què sé. Però sí que digue-li, exposa-li, mira, jo tinc aquest problema, o em trobo amb aquesta dificultat, o no sé on anar si vull demanar, no sé, una subvenció, vull demanar no sé què, estan allà i estan a l'abast i a vegades això també els serviria als que estan en càrrecs polítics per dir, mira, no sabia que els joves es trobaven amb això, o no sabia que tenien necessitat d'un espai o del que sigui, jo què sé, però sí que és veritat que es podria generar molta més
molt més diàleg entre els diferents estrats i també responsabilitat dels que estem potser entremig, no? No que comencem ni estem en càrrecs decisius, però sí tenir les portes obertes a sempre acollir. Per exemple, si fas un rodatge, jo penso que és important que puguis donar accés a que hi participi algú que comença. És que al final és la manera d'aprendre, és la manera que es formi, no? És la manera de que... No vol dir que li passis tota la responsabilitat, però sí que de cop obre-li una porta perquè hi sigui. Per exemple, l'Ull Nu, el fet de ser associació, també vol dir que és una cosa que pot entrar qui vulgui. Si realment algú té interès i té ganes, doncs pot estar allà, pot fer les seves propostes, pot participar de l'organització, pot participar del que li doni la gana. I si és algú jove, millor, perquè també has d'anar garantint un relleu generacional i això és important i a vegades no és evident, eh? No. Gens ni mica. I menys aquí. Sí. Que marxem. Que ens marxa tot el talent. Malauradament hi ha molta gent bona que ha hagut de marxar perquè, evidentment, aquí no hi ha indústria, però és que tampoc s'ha treballat perquè hi hagi indústria. Almenys parlo hi ha una indústria molt minsa en l'àmbit audiovisual. Jo volia parlar d'una cosa, i és que nosaltres l'altre dia, per promocionar el podcast, vam sortir al carrer a fer preguntes a la gent. Vam sortir al carrer i volíem veure què en pensava la gent o fins a quin punt la gent tenia clar la cultura d'Andorra, tenia coneixement, participava de la cultura d'Andorra, coneixia artistes, i el que ens vam trobar va ser complicat. Sí, perquè realment ens adonem, i per això vam fer una mica també aquest podcast, que és que si no estàs ficat dins aquest món, la gent de fora és com molt... No sé si és complicat arribar o que tampoc hi ha gaire interès. No sé on està el punt, però sí que ens vam trobar amb unes respostes que vam dir vale, aquí passa alguna cosa perquè la gent no coneix res, és molt complicat. El dia que trobeu la resposta, em torneu a convidar i m'ho expliqueu, perquè és la gran pregunta que jo tinc com a gestor programador de dir què coño tengo que hacer para que la gente de este país se entere, que al final és com un poble, són 80.000 habitants. Totalment. I hi ha moltes vegades que, per exemple, fas l'Ull Nu i encara la gent et diu el què, l'Inu? No, fill, portem 10 anys fent l'Ull Nu. T'han dit algun cop Inu? Sí, sí, de vegades la gent no sap dir Ull Nu, la gent diu qualsevol cosa. Ja no per l'Ull Nu, però en general tot, què passa? La gent on s'informa? La gent... Jo penso que hi ha un problema molt greu, que és que Andorra és com, jo sempre ho comparo amb Juego de Tronos, no? Tens 7 parròquies i cada comú fa la guerra per la seva banda. Llavors cada comú té la seva programació i mira per lo seu molt localment. Sí. I jo crec que en general la gent necessita obrir una mica una obertura de mires, sortir una mica més d'Andorra, veure que les coses són molt més grans i que sempre es diu, no? La unió fa la força. Quina unió, quina força, si no estem fent res i el que estem fent és al revés, no? Cadascú el seu projecte, cadascú, o inclús entre programadors culturals, entre gent del sector, sí que estàs a dins, però hi ha molta gent que li parles de l'Ull Nu i ho coneix, però has vingut mai? No he vingut mai. Ja, al final és la responsabilitat d'un mateix. Pot ser també una mica falta d'interès. I també penso falta d'interès i que jo crec que hi ha una sobreprogramació cultural a Andorra. I moltes vegades de coses que tenen més o menys qualitat, però jo crec que hi ha una sobreoferta, no? Quan programes, per exemple, et trobes que és impossible no contraprogramar-te amb alguna cosa en una altra parròquia, en un altre lloc, el que sigui. Sobretot a l'estiu és bastant interessant, eh? És que, bueno, qualsevol època de l'any facis el que facis, et trobaràs que et xoques amb alguna cosa. I jo crec que la gent està sobresaturada i no té un canal o un lloc concret d'informació. I això és un problema, perquè sí que hi ha l'agenda Punade. Qui mira l'agenda Punade? Jo no miro l'agenda Punade. La miro per saber què és programa. Jo la miro. Tu la mires? Jo la miro. Pues ets una rara avis del sector, perquè jo crec que molta gent no mira l'agenda Punade. És com que arriba molts inputs, però no... S'envien molts, però no saps per on acaba d'arribar o com acaba d'arribar la gent. Sí. És com que no hi ha un lloc concret. És molt difícil fer arribar la informació a la gent, eh? I mira que amb l'Ull Nu ja pots fer cartells, ja pots fer promocions a xarxes, ja pots fer, jo què sé, presentacions, rodes de premsa, pots fer el que vulguis i encara costa molt, no ho sé, i dius, bueno, a poc jo crec que s'ha de seguir picant pedra, i ja et dic, per això et dic que si trobeu la fórmula perquè això no passi o algú la troba, que me l'expliqui perquè ho agrairé infinitament. La trobarem, jo crec que la trobarem. Quan acabi aquest podcast... Bueno, ara que teniu el podcast, aneu demanant a tothom. Aquesta mateixa pregunta és molt interessant. Unirem la força. Aviam si funciona. No, trobarem la solució d'alguna manera. Jo crec que ha arribat el moment, per la gent que ens estigui veient, i si no ens esteu veient, doncs ara pareu Spotify i us fiqueu un moment al YouTube,
perquè ha arribat el moment, la nostra última secció, en la qual demanem al nostre convidat una peça de roba, ¿vale? Això es diu el safreig. Què és un safreig, Maria? Un safreig què és? Quina és la definició literal de safreig? Ostres, definició de diccionari, Dani, no me la sé. RAI, què diu el DIEC? No, però el safreig és el lloc on es rentava la roba antigament. Sí, i on es posava també la gent a parlar, potser. Ara, sí, evidentment, on es feien els cotilleos. Tertúlies, també. De tot el poble. Però ara, actualment, evidentment, és el racó de casa que tenim la rentadora, la secadora, la merda, que no volem que ningú vegi. Doncs la idea nostra era això, fent homenatge una mica al nom del podcast, que cada convidat ens porti una peça de roba seva, que no personal, tornarà a que casa. no tornarà, i que la deixarem aquí darrere penjada, on veieu aquestes 3 peces de roba nostres, que ja han fet l'honor. La nostra feina l'hem això feta. mateix. Així que demanarem a l'Héctor que, sisplau, ens entregui aquesta peça de roba. Aviam què ens ha portat. Tinc nervis, Tu què apostes? Què No apostes? sé, jo crec una samarreta, potser. No. Un mitjó potser ens ha portat. Un mitjó desaparell. Oh, que bé. He portat una samarreta d'una de les meves pel·lis preferides. Back Del to the futuro. Future. Oh, vale, increïble. Sí, me l'he posat moltíssim. Una de les samarretes que més m'he posat i que m'encanta, però... Mira, últimament ja no me la posava i dic, hosti, crec que quedarà molt bé en el vostre safreig, dic, així que havia de ser alguna cosa relacionada amb el cine, no? Jo sóc un gran amant del cine dels 80, del cine fantàstic i de ciència-ficció i dic, pues bueno, que se la quedin i serà com... És un superhonor, O sigui, entenc molt el feeling que pot tenir amb aquesta samarreta, A mi Dani. em sap greu, a mi em sap greu, vull dir, no Bueno, sé. a veure què us porta la resta de gent. Jo, mira, no sé, penso que... Igual ens dona sort inclús la samarreta aquesta. Em va molta il·lusió. Ojalà. Bueno, vols penjar-la? Agafa-li. No, sí? La pengem? pengem? La pengem? Sí. Vale. Que es vegi el Back to the Future una mica. Clar, això quedarà aquí penjat durant tota la temporada i anirem acumulant aquí la peça de roba que ens porti cada convidat. Maco. Que maco. Pues apa, ja Bueno. la tenim penjada. A partir d'aquí, ara, per la gent que no ho sàpigui, tindrem 10 minutets, 5-10 minutets, d'una secció que és bàsicament anar al carrer, que és el que volem també, arribar al carrer, i farem preguntes a la gent sobre el que s'ha parlat durant el podcast. En aquest cas, doncs, parlarem una mica potser del Festival Ullnut, si la gent el coneix, què en pensa la gent, si està implicada. Donem pas a la secció, a la nostra secció, encara no tenim nom, potser li trobem un nom durant la temporada. El carrer, no li podem dir? Vale, el carrer. Donem pas a la secció del carrer. Bueno, doncs ja estem al carrer, a la nostra secció de carrer, no, Maria? Sí. Què farem en aquesta secció? Doncs farem preguntes als visitants o als... Els visitants? Espera. Doncs farem preguntes als andorrans que estiguin per l'avinguda. A la gent de poble, no? Que ens agrada a nosaltres una bona gent de poble. A la gent de Gent de peu. poble, gent de peu, inclús. Què preguntarem en aquest cas? Hem parlat amb l'Héctor Mas, hem parlat sobre el Festival Ullnut, sobre com és ser el teu propi jefe, sobre ser autònom a Andorra. Així que, bueno, anem a ficar-nos una mica entre la gent i aviam què n'opinen d'això. Vale, anirem a preguntar a gent, Maria. Hem de trobar algú que sigui a Andorra, perquè aquí hi ha molt turista, no? Vostè coneix el Festival Ullnut? No. Heu sentit a parlar del Festival Ullnut? No, la veritat és que no. No. Sí. Me sona perquè he vist els cartells, però no sé. No ha anat mai? No, la veritat és que no. No hi he anat, no he tingut l'ocasió, Vale. però sé que feu cinema, que es fan documentals, no?, i això, però no. Vostè sap que en aquesta edició va venir la Samantha Hudson? Sap qui és? Sí, sé qui és. D'acord. Què en pensa de que hagi vingut la Samantha Hudson? Me sembla de lo más natural del món, o sea, no hauria de ser notícia que ha vingut la Samantha Hudson, o que ha vingut com un mes, o sea, com pot venir, jo que sé, qualsevol polític, o pot venir qualsevol artista o qualsevol divulgador. Consumiu cultura d'Andorra? No molta. D'aquí? D'aquí d'Andorra? Teatre, música... No, molt. ¿Usted consume cultura en Andorra? A veces un poco, pero no lo sé. Jo consumeixo cultura i penso que hi ha molt poca publicitat o poc suport. La gent no se n'assabenta. Quan vas a certs actes, manca gent. O sigui, es nota que, clar, que no s'omple l'auditori o el centre de congressos. Quina és l'última proposta cultural que heu consumit? Doncs mira, vaig anar al Clàssican, Sí. al ballet Israel? d'Israel, que va estar supergenial. Vostè és autònoma o s'ha plantejat algun cop? Soc autònoma, sí. És autònoma.
tinc una empresa aquí. Us heu plantejat el fet de ser autònomes? Treballar pel vostre compte algun dia? Sí, en un futur. I seria aquí a Andorra o marxaríeu d'Andorra? En un principi per estudiar a la uni a fora i després potser tornar perquè Andorra s'està molt bé i tal. Però... No soc autònoma i crec que és molt difícil ser autònoma aquí. Opina que Andorra és un país fàcil pels autònoms? Andorra és un país fàcil per al que pugui tindre oportunitats i vulgui buscar oportunitats. Jo crec que ser autònom és difícil a tots els països, però potser aquí a Andorra és més fàcil. Un consell que li podria donar a alguna persona que ara vulgui començar a ser autònom, què li diria? Pues que no perdi l'esperança, que està complicat, però que amb força i bona voluntat segur que ho aconsegueix. Treballar molt. Fer les coses bé, les coses quan es fan bé normalment no falla. És així. Bueno, doncs fins aquí la nostra secció del carrer. Esperem que aquestes preguntes hagin pogut treure algun fruit d'aquí. Fins aquí el podcast d'avui. Ja sabeu, si esteu a YouTube us podeu subscriure-us. Com es diu, Maria, això? Subscriure-us. Li podeu donar like al vídeo. Si esteu a Spotify, 5 estrelles. Això és superimportant, Maria. Sisplau, digue-ho tu. 5 estrelles. Perquè si no, no tenim engagement. No ens posiciona. Necessitem 5 estrelles. És molt important. I ja està. I ens veiem el pròxim dilluns a les 7 de la tarda. Podem dir el convidat o sorpresa? Sorpresa, millor. Moltes gràcies, Héctor, per haver vingut. T'agraïm molt que hagi... Estàs molt a gust. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer i un honor ser el primer. Que guai. Doncs ens veiem el dilluns que ve. Adéu.